La caminada dels tres pobles ha celebrat 10 anys i ja ha convertit en una cita consolidada. Fins a 1.500 persones hi han participat, 400 de les quals han sortit del bosquet de l'illa. L'excursió ha servit per fer esport a la vegada que s'han descobert racons d'aquesta zona del Maresme. He gaudit del paisatge que tenim aquí a l'illa i, òbviament, també als voltants. Òbviament, també conèixer doncs, zones que potser no coneixies i creiem que és una activitat doncs, molt sana i que atrau a moltíssima gent, com denota doncs, que avui hi hagi prop de 400 inscrits per la part de l'illa, en total 1.500 amb Masnou i Tella. La caminada és un punt de trobada dels tres municipis participants, a l'illa, el Masnou i Tellà. L'objectiu ha estat compartir l'estima per la natura, fer un oci diferent i incentivar la participació ciutadana. L'activitat ha acabat al migdia al CAT Sella Binària.